Tot comença amb la simulació d'una discoteca i de cop i volta l'avís d'un accident. Paula, hi ha hagut un accident! Tia, tinc molta por! Però t'has fet mal? No, nosaltres estem bé. Paula, anàvem cap a la discoteca i el cotxe que anava just davant nostre ha xocat contra un altre cotxe. Es tracta de l'activitat d'educació viària i conscienciació Canvi de Marxa que porta anys fent-se al municipi i que enguany ha plegat a 280 alumnes de batxillerat i cicles formatius de l'Institut Salvador Dalí i Ribera Baixa, tots propers als 18 anys. L'objectiu, alertar els joves dels perills potencials que existeixen a la carretera i promoure una conducció segura. Que tots els joves que ho veuen veritablement durant uns dies ho parlen i ho veuen, doncs això ens ajuda molt a voler lluitar perquè aquest acte es pugui fer anualment i que tots els joves de la ciutat puguin passar, puguin veure, puguin analitzar, puguin pensar, reflexionar. L'Ajuntament ha col·laborat un any més en aquesta activitat educativa conjuntament amb el Servei Català de Trànsit i la policia local i promoguda per la Fundació Mutual de Conductors. El 99% tots són per descuits, beguda, alcoholèmia o drogues. Tot això sí que es pot evitar. I per això nosaltres diem sempre que un accident sempre es pot evitar, borrant tot això que hem dit. Es tracta d'una activitat impactant que conjuga vídeos informatius amb intervencions de testimonis reals dels cossos d'emergència. Bueno, uno fue trasladado al conductor, fue trasladado al hospital en estado crítico y el chico que me dijo que no se iba a morir, pues no le pude ayudar. I també de víctimes que han patit en primera persona els perills de la carretera i les imprudències per part d'altres conductors. Tot i la duresa dels testimonis i de les imatges projectades, la voluntat no és desincentivar l'ús del vehicle entre els alumnes. Vas a salir en diferentes horas, diferentes momentos, si lo puedes utilizar, hazlo de una manera responsable. Si no lo haces, te pueden ocurrir estas cosas. Y que ellos lo vean es importante. No van a sufrir un trauma, no pretendemos un trauma, ni paralizarles en el ejercicio de su vida, sinó que sean consecuentes de lo que puede pasar. Un dels testimonis més impactants és el de la Marilina Ferrer, qui ara es dedica, entre altres coses, a conscienciar els conductors. Lo que están oyendo son experiencias personales contadas en primera persona, por las personas que lo han vivido, y es una forma de demostrar a los estudiantes, a las personas, a los asistentes, que son cosas que passen, que són de verdad. Alguns dels joves, després d'escoltar els testimonis i de veure els vídeos, han reflexionat en acabar l'activitat. Sí, es bastante impactante. Bueno, no te das cuenta hasta que no te explican todas estas historias lo que te puede pasar, y esto ayuda bastante a los jóvenes de hoy en día a coger un poco más de conciencia en todo esto de los accidentes. Sí, ha sigut bastant impactant, sobretot els testimonis. La mare, que havia perdut tota la família, pensaven que seria la típica xerrada aquesta, però ha sigut bastant impactant, la veritat. Sí, modifica bastant, tot i que jo crec que potser és massa impactant perquè després et fa una mica de por d'agafar el cotxe. Canvi de Marxa apel·la a la moderació dels joves, sobretot durant les activitats de lleure nocturnes.